Aquest és el joc El robot se'n va al mercat. L'objectiu del joc és que cada jugador aconsegueixi menjar de la forma que té en el seu taulell. Comença el primer jugador. Tirem el dau i ha sortit una forma circular. D'entre tots els menjars que hi ha al taulell, escullo la truita de patates. Situo el meu robot davant de la truita de patates, realitzo la programació i allà que anem. Fantàstic, he arribat a la truita de patates. Agafo la targeta i substitueixo la meva forma per la targeta. El joc aniria avançant fins que algun dels jugadors aconseguís tenir en el seu taulell tots els menjars de la forma corresponent. Mil bols i un bacon.